Comencem la xerrada sobre el grau de direcció hotelera. Primer de tot, agrair-vos el vostre interès, perquè si esteu aquí és que esteu interessats en el sector turístic i específicament en la carrera de grau de direcció hotelera, i això realment és una cosa molt positiva quan el turisme és un dels sectors que més proporciona a l'economia i sobretot la de molts països, però a la nostra un fet diferencial. Per tant, ens agradaria que aquesta xerrada pogués donar resposta a aquells dubtes de què fem, com ho fem i realment des d'una visió una mica plural. Per tant, mirarem que hi hagi diverses persones que us expliquin la seva experiència, perquè nosaltres ho podem explicar de forma institucional, què és el que fem i com ho fem, però jo crec que el millor és que les persones que ho estan fent us expliquin com ho estan vivint i també explicar que hi ha vida, igual que per si no us ho pensàveu, hi ha vida després de segon de batxillerat, també hi ha vida després de la carrera, i aleshores aquesta és una de les raons que mirem sempre de portar algun exalumne també a que expliqui la seva experiència. Doncs, abans de res, presentar-me. Soc Maria Noguera, soc la directora de l'Escola de Turisme i Direcció Hotelera i mirarem d'explicar-vos quines titulacions fem a la Universitat Autònoma de Barcelona relacionades amb el turisme. Per ajudar-me a fer-ho, de fet, ho portaran bàsicament ells. Tinc a la coordinadora de titulació del grau de direcció hotelera, la Beatriz Santolaya. Bon dia, Beatriz. Sí. Bon dia, bon dia, bon dia. Doncs que us explicarà una mica què és el que fem i com ho fem, i tenim diferents alumnes que actualment ho estan fent, o estan fent tercer o estan fent quart. Tenim a l'Ester. Hola, Ester. Hola, Gerard. Hola, Natàlia. Hola, bon dia. Bon dia. Que ens donareu la vostra opinió i la vostra experiència. I sobretot vull agrair a la Jana. Bon dia, Jana. Quant de temps sense veure't. A la Jana, quant de temps no, però ella va acabar tot just abans de la pandèmia, l'any abans de la pandèmia, per tant, el 2019. La Jana és una exalumna que ens estimem molt i que està fent un esforç d'estar aquí avui, perquè la Jana no està físicament, el bo que té fer-ho online és que no està físicament aquí a Catalunya. La Jana està en un hotel Hilton de les Illes Caiman. Per tant, quina hora és, Jana? Les 6 del matí. Les 6 del matí. No et podem agrair més que avui estiguis aquí amb nosaltres. Se't veu molt bé. Estic esperant que ens expliquis la teva vivència, també mentre eres alumne, que aquesta l'hem compartit, però ara sí, també la teva vivència professional, que ens expliquis alguna de les sortides professionals que pot tenir aquesta carrera. Me n'alegro molt que hagis pogut estar aquí i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per tenir-me. Gràcies, Jana. Doncs, sense més dilació, jo tampoc voldria enrotllar-me molt més. Jo crec que el principal és que us expliquin què és el que fem. Només dir-vos que a la Universitat Autònoma de Barcelona nosaltres, relacionats amb el sector turístic, oferim 3 titulacions de grau: el grau de turisme, el grau de turisme en anglès i el grau de direcció hotelera. Si realment us interessa el sector turístic i dintre d'aquest sector l'àmbit de l'allotjament i de la restauració, és una gran opció de futur per les sortides professionals que té, que les anirem veient, i per totes les opcions que es donin. Jo sempre dic el mateix, que estigueu aquí ja implica que us interessa el sector turístic. La segona pregunta, per tant, us explicarem què és el que fem en el cas del grau de direcció hotelera. La segona qüestió és, si m'interessa, el puc cursar en alguna universitat més? La realitat és que us explicarem quines són les avantatges de cursar-ho en una universitat tan gran com és la Universitat Autònoma de Barcelona, de reconegut prestigi, que et dona moltes opcions i oportunitats, però la realitat és que el grau de direcció hotelera només es pot cursar a la Universitat
Autònoma de Barcelona, tot i que hi ha en els graus de turisme i de turisme en anglès, com també fem nosaltres aquí a la Universitat Autònoma, especialitzacions en direcció hotelera, la realitat és que no deixa de ser una especialització perquè el sector turístic és molt ampli i el millor és començar a formar-se i a especialitzar-se ja des de primer curs. Per tant, sense més, espero que gaudiu del que intentarem dir-vos-ho. En qualsevol moment podeu, si teniu alguna pregunta, entremig anirem parant, podeu obrir el micro i fer-la, o si no, fer-la a través del xat. La Esther, la Natàlia i en Gerard us miraran, i els companys de promoció us miraran de donar resposta amb la seva experiència, o us guiaran una mica on podeu trobar si és una cosa que elles directament no han utilitzat. Per tant, sense més, senzillament espero que gaudiu i aquí estem. Per vosaltres, ens tornem a veure al final de la sessió. Beatriz, quan vulguis, comencem a explicar. Vale, sí. Bueno, bé, bon dia a tothom i benvinguts, benvingudes. Buenos días a todos, bienvenidos, bienvenidas. Agradecer, María, la introducción, obviamente, y también las alumnas que están aquí de soporte y la Jana, especialmente igual que María, porque el esfuerzo es grande, pero luego ella os explicará su experiencia y ha sido una persona que, con sus miedos y sus dudas, como todos, obviamente, ha seguido un currículum importante, ha ido haciendo paso a paso y, hasta llegar ahora donde se encuentra, que quizá muchos de nosotros ya nos gustaría estar allí. No debe ser todo perfecto, pero nada es perfecto. Entonces yo empezaré, os iré dando paso en función de lo que podáis explicar o queráis explicar, y a partir de ahí, si hay alguna duda, pues lo que comentaba María Noguera. Seguramente hay alguno de vosotros o vosotras que no sap ben bé si fem turisme a la UAB o direcció hotelera, a quina universitat la fem. En principi, a banda del que deia Maria Noguera, si és direcció hotelera, òbviament, és l'única universitat que la imparteix com a titulació específica. Per tant, és bastant clar, diguem-ne. Hi ha altres centres, altres universitats que fan direcció hotelera, però com a especialització dels estudis de turisme, que això també ho tenim nosaltres, però com a estudi totalment diferenciat només estaria la UAB. Després, una altra qüestió que tenim a la UAB és que al ser una universitat de campus, doncs les universitats a nivell estranger, estic parlant a nivell d'Europa, a nivell d'Amèrica, Sud-amèrica i altres continents, tenen molt d'interès a fer intercanvis amb aquesta universitat, el que repercuteix, òbviament, amb les diferents facultats i en la nostra escola de turisme i direcció hotelera. Això fa que nosaltres tinguem la possibilitat de poder escollir amb quins països, quines universitats i quins programes que ens puguin oferir directament al centre o a través de la UAB, podem escollir aquells que s'adapten millor als nostres estudiants, als nostres estudis i, en tot cas, que puguin donar un valor afegit a l'estada que pugui fer un estudiant a fora. De fet, no sempre puguem cobrir totes les places que ens ofereixen i és per això que seria aquesta una opció de venir a estudiar a la UAB, a la nostra titulació o qualsevol altra. Pràctiques nacionals i internacionals, això no em vull estendre gaire, aquí els alumnes i exalumnes que tenim us explicaran. La borsa de treball, tenim un percentatge molt gran d'exalumnes i alumnes que per hores van treballant. Sí que és cert, per exemple, aquest any tornem a fer el workshop presencial, on els alumnes tenen la possibilitat d'entrevistar-se amb les responsables de recursos humans de diferents empreses a tot nivell, perquè el workshop no és només per turisme, sinó que també és per direcció hotelera i turisme en anglès, és a dir, per tots els alumnes
que estudien dintre d'aquest sector i, òbviament, a través d'aquesta borsa de treball i aquestes pràctiques internacionals i nacionals que fan, això fa que automàticament els alumnes s'incorporin fàcilment al sector a nivell de contractes laborals. Una pràctica fa que automàticament surti una oferta de feina o bé a la mateixa empresa o altres del mateix grup d'hotels o de les mateixes característiques, diguem-ne. És a dir, que un alumne estigui en un hotel de 5 estrelles gran luxe, potser li ofereix la possibilitat d'anar a un altre 5 estrelles que no tingui res a veure amb la gestió anterior. Bé, tot això seria pel que fa a la universitat, que fem si anem amb una altra. Si direcció hotelera o turisme, direcció hotelera portem ja gairebé 30 anys formant estudiants. Vam començar l'any 92. Els estudis de turisme com a estudis oficials de grau, primer diplomatura, després grau, vam començar el 97. Per tant, portem ja bastants anys. Òbviament, el pla d'estudis s'ha anat adaptant, ha anat canviant en funció de les necessitats del sector, en funció de les necessitats dels nostres estudiants i en funció de les pautes que ens marquen per la consecució dels objectius, les competències i les habilitats necessàries per al desenvolupament de la tasca professional. Llavors, són uns estudis molt específics i això fa que tinguin una clara orientació pràctica. És a dir, des del primer moment, tot i que les assignatures de primer curs potser són més genèriques o més transversals, ja es té un contacte directe o indirecte a través de les diferents activitats que es fan a les assignatures de primer, després ja amb les pràctiques de segon, etc. I, per tant, és molt específic. De fet, els professors, el professorat que tenim que imparteix aquesta docència són, òbviament, professorat de la Universitat Autònoma, és a dir, són acadèmics que tenen contacte amb el sector, i després molts professionals que desenvolupen la seva tasca en el sector hoteler i de la restauració, però que formen part d'un percentatge petit d'algunes assignatures o molt gran, es fan càrrec d'aquestes assignatures com a professors titulars. El portar tants anys al sector, això fa que exalumnes que ara puguin tenir 40 i escaig d'anys o 50 anys puguin formar part del nostre quadre docent perquè la seva tasca professional els hi permet poder-ho combinar. I, a més, és molt bonic per ells i molt agradable que poder ensenyar als alumnes allò del que estan vivint, del que estan treballant. I això realment també és molt benvingut per part dels estudiants. Les instal·lacions són instal·lacions, a part de les aules, òbviament, d'escola, amb totes adaptades, òbviament, a les noves tecnologies, formacions online i demés. També hi ha les instal·lacions de l'hotel escola, l'hotel que tenim al davant, on els alumnes desenvolupen una bona part de la formació, això és específic de direcció hotelera, i després a la pròpia escola, si teniu ocasió de venir o visitar el centre, us convido, quan vulgueu. També hi ha algunes aules, com és una aula de demostració, que en lloc d'haver-hi una pissarra hi ha una petita cuina, una aula de cates per les assignatures d'enologia, de gastronomia, temes de tast de vins, d'aigües, etc. També una altra característica d'aquests estudis és que els alumnes tenen un assessorament molt personalitzat sempre que ho desitgen, és a dir, és la universitat, ells s'han de madurar, s'han de fer grans, però sempre tenen dubtes, llavors tenen un tutor acadèmic i la figura del tutor professional. Ambdues figures són professors d'ells, és a dir, els coneixen i els coneixem de la manera que els puguem assessorar. Llavors, si tenen un tema de què matriculo, què assignatures, quines escolliries optatives, fins temes més acadèmics, o me'n vaig fora als nivells d'idiomes, això tenen el tutor acadèmic, i si és un tema més professional, més de pràctiques, més de fer un currículum, una entrevista, llavors tenen els tutors professionals. Per tant, tenim les dues vessants cobertes i repeteixo que són persones que ells coneixen, els coneixen, que són docents, per tant, és fàcil poder-los orientar perquè els coneixem. Però la decisió final, òbviament, sempre és de l'estudiant,
I a partir d'aquí anem tirant. Pràctiques hi ha per tots els cursos, això ja entrem més endavant. I pel que fa a l'estructura del grau, com tots els graus, són 4 anys, són 60 crèdits, i aquests crèdits, al principi, primer, segon i tercer, són de formació bàsica obligatòria, és a dir, que tots els alumnes els han de poder cursar, i quan arribem ja al quart curs ja entra tota l'optativitat, exceptuant el treball final de grau. El treball final de grau és una assignatura que es fa a la finalització dels estudis, a l'últim any, i es tracta de posar una empresa en marxa o fer algun pla de recerca. De fet, hi ha molts alumnes d'aquestes empreses que sobre el paper posen en marxa, després la porten a terme i estan vivint d'aquesta emprenedoria que han fet en aquest sentit. Potser alguns de vosaltres penseu, jo ara treball final de grau a una empresa, quan arribeu al quart curs haureu vist economia, comptabilitats, instal·lacions, haveu vist temes de cuina, òbviament d'allotjament, personal, per tant, sereu capaços, òbviament, de poder contemplar totes les qüestions a l'hora de generar aquest pla, aquest treball final de grau, aquesta creació d'aquesta empresa, pla de recerca, òbviament sempre amb un tutor, és a dir, no estareu sols amb el desenvolupament d'aquesta assignatura. El nombre de places són 90, perquè és una titulació que no pot estar massificada per un tema que es deia que és molt personalitzat, molt específic, molt pràctic. Llavors, amb una classe pràctica, si n'hi ha molts alumnes, òbviament, és inviable poder arribar a donar la docència a tot el nostre públic d'una manera adequada i amb qualitat. Els horaris són de 9 a 3 de la tarda, això no vol dir que tots els alumnes estiguin fins a les 3 de la tarda, dependrà dels cursos i dependrà també de les assignatures que escolleixin a quart curs. Perquè els horaris de quart curs sí que si mireu a la pàgina web veureu que són de 9 a 3 de la tarda perquè tenim molta oferta d'optatives, moltíssima, molta més de la que realment hauríem de tenir pel nombre d'alumnes matriculats, però que el centre creu que ha de donar totes les possibilitats dintre d'aquests horaris, però no vol dir que els alumnes estiguin de 9 a 3. Els de primer i els de segon, per exemple, normalment són de 9 a 1, més o menys. Després sí que les pràctiques residents, que ja veurem, canvien una mica, doncs perquè si volem veure el 100% de les activitats que es porten en el dia a dia, doncs hem de poder estar en els moments en què l'activitat és major, a part que fem la part de gestió, la part de l'operativa. Però normalment, ho dic per si hi ha algú que treballa per la tarda, normalment hi ha alguns casos puntuals que es pot més o menys solventar, si ens podem adaptar, no hi ha cap problema, però en tot cas seria fins a les 4 de la tarda, és a dir, que en principi és perfectament viable. A l'accés, en principi, la nota de tall és un 5, perquè això la marca l'últim alumne o l'alumne que entra, però això no vol dir que els alumnes que entrin al nostre centre no tinguin notes de tall de 7, 8, és a dir, però que no us cal ni un 12 ni un 14, com en altres titulacions. En principi, a l'accés no hi ha cap batxillerat específic. Després pregaré que l'Ester i la Natàlia ens expliquin a través de quin batxillerat van accedir. No hi ha cap batxillerat específic perquè és una formació polivalent. És a dir, aquí hi ha números, hi ha lletres i també hi ha el tema del disseny i de l'emprenedoria. Per tant, agafem tots els àmbits. En principi, la selectivitat amb la prova de caire general ja hauria suficient, però ja que estem posats, per què no fem també l'altra prova i a partir d'aquí, perquè mai sabem on acabarem. Però en principi amb la prova general teniu prou. Es pot accedir des del batxillerat, òbviament, també es pot accedir des dels cicles formatius. No sé si hi ha alguna persona que estigui ara escoltant-nos que la procedència és algun cicle formatiu de grau superior, però en principi de tots aquests graus que
que ara es veuen en pantalla, teniu una convalidació de crèdits. És a dir, una sèrie d'assignatures que haureu de cursar, que no haureu de cursar, perdó, que les matriculareu, però que automàticament les tindreu convalidades si no les haureu de cursar en funció del cicle de procedència. Estem parlant d'uns 23-27 crèdits fins als 60. Dependrà una mica si el cicle és més afí amb la titulació, com per exemple seria allotjament, direcció de cuina, o si no és tan semblant, com per exemple administració i finances o comerç internacional. A veure, Esther o Jana, Natàlia, a través de quin batxillerat vau entrar vosaltres? Us dono pas? Jo vaig entrar des del batxillerat tecnològic perquè des d'un principi sempre m'havia agradat, però a partir del saló d'ensenyament i de les portes obertes que va realitzar la Facultat de Direcció Hotelera vaig conèixer aquest món perquè no el coneixia i em va interessar moltíssim i vaig tenir la sort que la nota d'accés no era alta i la veritat que estic supercontenta i molt agraïda amb la facultat. Jo vaig entrar des del batxillerat social, però a la selectivitat sí que vaig fer les específiques, totes també, perquè vaig dir, bueno, em demanen un 5, però volia fer més per si, jo què sé, entro a la carrera i després no m'agrada i vull fer una altra que tingués més nota, doncs les vaig fer totes. Però bueno, jo tenia molt clar que volia fer direcció hotelera des del primer moment, des que era petita, de fet, així que aquí estem i superagraïda també. Bueno, mira, no t'hem decebut, vas fer la prova, no t'hem decebut i bueno, has trobat el que buscaves. I la Jana ja fa més de temps. Per on vas centrar tu, Jana? Jo vaig entrar pel batxillerat social també com la Natàlia i també vaig fer tots els exàmens obligatoris i optatives. Bueno, ja veieu que hi ha una mica de tot, és a dir, que aquí no hi ha problema, perquè és una titulació pluridisciplinar. Això vol dir que potser sereu més experts en unes matèries que en unes altres, llavors el temps, òbviament, el dedicareu a una cosa o a una altra en funció del vostre grau d'expertesa. A veure, el tema de les assignatures, que us deia jo abans, són totes obligatòries o de formació bàsica fins que arribem al quart curs, en què només hi ha el TFG. El tema dels idiomes, en principi un alumne al nostre centre ha de cursar els 3 primers anys 2 llengües estrangeres que escull entre anglès, francès i alemany. La idea és que si no tenim un bon nivell d'anglès, jo diria un B2, un C1, llavors és interessant que feu anglès perquè l'anglès de fet és l'idioma que mou el món. I després l'altra segona llengua escolliu entre francès o alemany. Si a l'anglès ja teniu un bon nivell, llavors podeu fer francès i alemany. Si algú de vosaltres també fa o rus, o àrab, italià, alguna altra llengua de forma externa i té una titulació que s'equipara als nivells que nosaltres demanem, llavors això al quart curs es poden convalidar fins a 6 crèdits per una de les assignatures optatives del quart curs. Assignatures, doncs mira, per exemple, teniu aquí a primer dret, en aquest cas potser a turisme també fan dret, però aquest dret a direcció hotelera veieu el conveni d'hostaleria, que és l'específic del sector, com a diferenciació. Després teniu comptabilitat, també teniu economies. Fonaments del sector turístic, en aquesta ja veieu més una mica jo com a professora feina als alumnes als hotels perquè comencin a tastar i comencin a tractar amb el sector de forma directa. Teniu alimentació i higiene, que aquesta és molt específica, és a dir, que teniu una mica les dues vessants. I quan arribeu al segon curs és aquí on teniu recursos humans, instal·lacions, manteniments, que aquesta l'està donant ara un director d'operacions d'uns hotels, i després teniu les assignatures d'allotjament, cuina i restauració 2, que aquí s'engloben les pràctiques residents. Després, quan entrem en les pràctiques residents, ja explicarem una mica més com funciona i, en tot cas, la Natàlia i l'Esther ja ens explicaran el que van fer. Quan arribem a tercer, tenim més idiomes, tenim més direcció de personal, que seria la continuació de recursos humans, tenim comptabilitat, màrqueting, seguretat i prevenció, que ho fa una persona de seguretat, és a dir, tot el tema de no només perquè vingui una persona
amb un cert perfil, que hem de tenir una sèrie de protocols establerts, sinó també a nivell de que hi hagi un tema d'algun tipus més de foc, és a dir, quines són les tasques a fer, com s'han de fer, com es gestionen els equips, és a dir, això s'engloba entre aquesta assignatura, i després ja passaríem al quart curs amb les optatives. Les optatives tenim de caire general, temes de direcció hotelera, comercialització electrònica, tot el tema online, qualitat, més pràctiques, màrqueting, ventes, organització hotelera, i després tenim una mica les optatives de la menció. Però tornant a les assignatures anteriors, potser algú de vosaltres ha vist aquesta petita nota que hi ha a peu de pàgina, sí que és cert que a partir del segon curs, tercer, quart, hi ha assignatures que s'imparteixen íntegrament en anglès. Això fa que aquestes assignatures fetes en anglès, amb estades a l'estranger a través d'intercanvis Erasmus, això fa que un alumne pugui cursar, en principi, la titulació de direcció hotelera en anglès, escollint les assignatures d'anglès i anant a l'estranger a través d'intercanvis a fer unes assignatures en concret. El tema dels idiomes, que m'he descuidat de dir-vos, quan vosaltres entreu us farem una prova de nivell per saber una mica quins són els coneixements que té el nostre estudiant i a partir d'aquí donar les eines perquè tots heu d'acabar amb un nivell específic. Entrareu amb el nivell que tingueu de l'idioma X i sortireu a l'idioma que marca la universitat, que ens marca el sector, perquè pugueu desenvolupar la vostra tasca professional. És a dir, que tots sortireu al mateix nivell i tots i totes us donarà una certificació del nivell que teniu. De les optatives, penseu que en funció de si escolliu generals o escolliu de les dues mencions, en funció del nombre de crèdits d'una menció o d'una altra, doncs podeu ser grau en direcció hotelera, menció, o bé direcció d'empreses hoteleres internacionals o bé direcció d'empreses de restauració. Aquestes mencions és un afegit al títol. És a dir, no teniu cap obligació de decidir quina menció voleu fer i escollir les assignatures dins de l'oferta que fa. Podeu escollir assignatures de caire general, assignatures d'empreses hoteleres, assignatures de restauració. És a dir, lliurement l'alumne escull aquelles assignatures que li interessen més. Hi ha creació d'empreses, el tema de l'emprenedoria, hi ha, per exemple, també congressos i convencions, aquesta assignatura també és compartida una mica, es comparteix amb els alumnes de turisme. Aquesta assignatura el que fan els alumnes és organitzar un esdeveniment. Per exemple, dintre d'aquesta assignatura, quan van fer els 25 anys de direcció hotelera, doncs van ser els alumnes qui ens van muntar aquest esdeveniment que es va fer en commemoració dels 25 anys. Després també teniu sistemes d'informació, això és un simulador que teniu una empresa, l'heu d'anar gestionant i en funció dels resultats que va tenir l'empresa, doncs aneu rectificant i aneu prenent decisions. Després teniu gastronomia, enologia, es fan visites externes, restauració moderna, pràctiques de restauració específiques d'aliments i begudes, i després hi ha totes les pràctiques internacionals. És a dir, que està una mica tot el sector cobert d'empresa d'allotjament turístic i de la restauració, que de fet són les dues sortides professionals. El tema de les pràctiques no em vull estendre massa i vull que expliqui la seva experiència la Jana. En primer pas li donaré pas amb ella, perquè la Jana ha de sortir, ha de marxar, està treballant, ha de fer coses, i ens ha dedicat una mitja hora, 3/4, molt valuosa, perquè és molt de matinada, però la Jana és un perfil d'alumne que potser va començar el primer curs que no sabia ben bé, però després, a partir del segon curs, normalment és un punt d'inflexió. Es va anar implicant en totes les activitats que feia a l'escola, perquè hi ha una altra qüestió que nosaltres sempre diem d'aquesta universitat, que a part d'estudiar s'ha de viure l'Autònoma. Llavors ja va participar en una competició internacional de l'AIMCAP, va fer pràctiques nacionals, després internacionals, en fi, va acabar el 2019 i realment no ha parat. Jana, et dono pas, explica una mica la teva experiència a nivell de pràctiques.
Jo, com ha dit la Beatriz, vaig començar una mica perduda, però després ja em vaig posar les piles i m'ha anat tot molt bé. I res, jo vaig aprofitar totes les pràctiques que donava la universitat perquè sempre he pensat que era una gran oportunitat per poder entrar en el món laboral. Jo vaig començar amb les pràctiques obligatòries de la universitat que es fan en el mateix campus, que la veritat és una molt bona opció que moltes universitats, crec que cap universitat ho té així, i realment t'ajuda molt a conèixer com és el sector, si realment t'agrades, quins són els sectors que més t'agraden per poder fer les demés pràctiques. Després jo vaig fer, el tercer any vaig agafar unes pràctiques a la Costa Brava, que van ser mi impulso hacia el mundo laboral, i va ser amb un exalumne de la universitat també. La veritat és que, una de les coses, no té a veure amb les pràctiques, però una de les coses que més he agraït jo d'aquesta escola és que al final és com una petita família i tots estem connectats, i la veritat és que la connexió entre alumnes i exalumnes sempre ha sigut molt bona, igual com els professors i els tutors, i la veritat és que això s'agraeix perquè al final quan surts de la universitat estàs una mica a la mano de Dios i sempre va bé tenir un apoyo. A part d'això, després jo vaig agafar unes altres pràctiques a Bulgària, amb la cadena de Barcelona, també 6 mesos vaig estar vivint a Bulgària, després vaig estar a Andorra i ara finalment vaig trobar feina aquí a les Illes Caiman. Llavors, la veritat és que si us agrada viatjar i us agraden els idiomes i conèixer gent, és la millor carrera que podeu triar. També veieu una part molt genèrica d'administració d'empreses, economia, dret, hi ha moltes coses, i és una manera també no només perquè hi ha moltes carreres que són molt específiques i aquesta la veritat és que et dona una visió de diferents tòpics i això, i a mi em va anar molt bé el tema de les pràctiques per poder entrar en el món laboral i la veritat és que estic molt agraïda i molt contenta d'haver agafat aquesta universitat i aquesta carrera perquè, dels millors amics que tinc ara també són de la universitat, de les pràctiques que he fet, he pogut viatjar, perquè moltes vegades és més difícil poder viatjar a depèn de quin lloc. Si no hagués treballat no hagués pogut venir a les Illes Caiman i la veritat és que és una experiència única i que val la pena i sempre, la veritat és que tenir hotels estan a tot el món i sempre podeu anar a qualsevol part, a la que vulgueu. Tinc una amiga, per exemple, que sempre li havia fet il·lusió anar a les Maldives i es va agafar unes pràctiques i se'n va anar, al final es va quedar treballant a les Maldives. Vull dir que d'opcions n'hi ha moltes. Gràcies, Jana. La Jana pel mig també va estar a Venècia, no? Vas estar a Venècia, Jana? No, jo no vaig anar a Venècia, jo estava a Bulgària, mentre estaven a Venècia. Vale, amb la Yasmina, que després va anar a Maldives. Bé, a veure, una de les coses que ha dit la Jana és... Ella, quan se'n va anar a la Costa Brava, òbviament, no sabia ben bé. Sí que l'avantatge que tenen els alumnes, i sobretot perquè portem gairebé 30 anys, és que tenim molts exalumnes al sector i aquests exalumnes volen gent que tingui interès. Llavors, clar, un alumne que fa direcció hotelera, òbviament, ja té interès en desenvolupar la seva tasca professional en aquest sector. Llavors, són els propis exalumnes que agafen alumnes. Llavors, això, vulguis que no, els dona un recolzament important perquè ells en el seu moment es van trobar en la mateixa situació. És a dir, i a l'alumne també li ofereix una mica més de confiança. És a dir, que la Jana va fer, el que ara us explicaran també la Natàlia, és que la idea és que a nivell de pràctiques fan unes pràctiques residents al segon curs, les assignatures d'allotjament, cuina i restauració que us comentava abans. Aquestes pràctiques les fan en una empresa real, amb una activitat real, o bé a l'Hotel Campus, o bé ara, perquè el campus està amb 50% d'activitat, amb un altre hotel, en aquest cas estan amb uns 5 estrelles al Gran Marina, a Barcelona, i aquestes pràctiques estan amb els nostres monitors. Són professors de l'escola que els guien. Llavors ells arrisquen, com si diguéssim, i cometen errors perquè estan aprenent. Llavors, en base a aquests errors o no i aquestes ratificacions amb el recolzament del professorat, ells van guanyar confiança, de manera que quan acaben aquest segon curs, a l'estiu, els de segon ja els hi permet anar a fer una pràctica nacional, que és el que va fer la Jana a la Costa Brava. Després d'aquesta pràctica nacional ja fem una pràctica internacional, que és el que va fer en el cas de Bulgària, i després ja, a partir d'aquí,
ja van sols pel món, llavors o Maldives, o Isles Caimán, o Qatar, o Austràlia, o el que sigui. Aquesta seria tot el ventall de pràctiques que poden fer els alumnes. Són obligatòries les residents, les de tercer i les de quart si les matriculen, però aquestes es poden juntar amb les 750 hores que cada curs l'alumne té de forma optativa, de manera que, per exemple, la Jana, quan se'n va anar a Bulgària, en lloc de fer els 3 mesos que marquen les pràctiques de tercer obligatòries, va poder fer 6 perquè va afegir 3 d'obligatòries més 3 d'opcionals. I això de poder fer 6 mesos sempre dona majors opcions d'escollir l'empresa, major implicació i, òbviament, quan un està 6 mesos, l'aprenentatge sempre és molt més gran, doncs perquè 3 mesos semblen molt però passen volant. I quan hi arribes als 6 mesos, doncs el grau d'implicació, el grau de pertanyença sempre és més gran, llavors el fruit de tot això és que l'aprenentatge sempre és més gran. Ara voldria que l'Ester i la Natàlia ens expliquin què han fet i què faran, quina és la previsió. Jana, si has de marxar, en principi no hi ha problema. Em sents, Jana? Gràcies, si has de marxar. Cap problema. Deixaré el meu contacte de LinkedIn i d'Instagram per si algú em vol contactar o em vol fer alguna pregunta o el que sigui, que sense cap problema em puguin contactar. Moltes gràcies, ha sigut un plaer. Ens veiem a la tarda, Jana. Estàs molt bé, ets molt bé. Vinga. Molt bé, gràcies. A tu. Gràcies, a veure, Esther o Natàlia, la que vulgueu. Vale. Tenint en compte la situació del Covid que vam viure, la universitat va ser molt ràpida i ens va trobar una alternativa, com ha dit Beatriz, que va ser l'hotel Gran Marina, 5 estrelles Gran Luxe, on hem pogut tenir l'oportunitat d'estar a l'operativa de tots els departaments més operatius com F&B, recepció, i allà hem pogut aprendre moltíssim amb els nostres tutors. El bo de tenir aquesta formació és que també és dual. Tenim una formació a l'aula i després la posem en pràctica de forma pràctica. Coses bones, que, clar, tu el que aprens a l'aula després ho has de posar en pràctica, però mai sortirà igual que com ho has après. Llavors, allà aprens les diferents variants, el que pot passar, situacions inesperades. I és el que et forma com un bon professional, jo crec. Natàlia, si vols afegir alguna cosa. Bueno, que sí, que aprens de tot, o sigui, aprens a estar en una safata amb 30 copes i que se't caiguin totes al terra i dir, mare meva, què acabo de fer? Com l'acabo de liar? Però és que al final és el que passa, o sigui, així has d'aprendre, així és la vida, i per arribar a ser director d'hotel o gerent d'un hotel o fer el teu propi hotel, has de veure el que passa als departaments més operatius, no? I això és el que ens va ajudar molt després de residents. Clar, i coses bones també és que si voleu acabar gestionant un hotel heu de saber quan es triga en tallar una ceba. No podeu exigir més del que es pot fer o menys del que es pot fer. Llavors, si això ho teniu clar des d'un principi, jo crec que és la millor manera de ser un professional competent i poder gestionar el teu hotel d'una manera correcta i bona. Sí, i de fet jo, com la Jana, també després vaig decidir... Em van agradar tant les pràctiques que vaig decidir vull fer més, i la Jana va anar a la Costa Brava i jo vaig anar a Menorca i vaig estar 3 mesos també a un Relais Chateau, que és un 5 estrelles Gran Luxe, també a Menorca, i allà vaig estar al departament de F&B i al departament de recepció. De manera més individual, ja no tenia el meu tutor que m'ajudava, sinó que era jo sola la que havia d'aprendre. I és el que ha dit la Beatriz, van passar els 3 mesos i vaig dir, ara no vull marxar perquè ara ja soc part de l'hotel, ja em tenen en compte en tot, ja faig jo els check-ins, check-outs, ja soc una recepcionista i ara he de marxar. Però bueno, això és el que ens dona la uni, ens ajuda molt i no sé, va ser una experiència molt, molt guai per mi. Quina és la teva projecció, Natàlia, ara? Què faràs a tercer? Bé, ara, com ha dit la Beatriz, també ens ofereixen l'oportunitat de fer pràctiques tant nacionals com internacionals. I jo tenia a la ment fer pràctiques a Itàlia. No sé per què volia anar a Itàlia, sense tenir moltes nocions d'italià, però jo volia Itàlia. Semblava que no ho aconseguia, però al final puc anar-me'n a Itàlia. A Florència estaré en un hotel també de 5 estrelles superior.
i me'n vaig 3 mesos a Itàlia a fer de recepció i reserves, o sigui que molt motivada i amb moltes ganes que arribi maig. Bueno, jo aquest any igual marxo fora a fer les pràctiques internacionals a Brussel·les, perquè la meva tutora de francès des de primer, portem estant amb la mateixa tutora des de primer, sempre ens han motivat a marxar fora, a millorar el nostre francès i Bèlgica, Brussel·les, és una opció molt bona per millorar-lo. Llavors vaig decidir agafar aquest destí i vam estar mirant i fa qüestió de 2 setmanes em van dir que sí, que ok, i faré les pràctiques al maig marxo fins a l'agost i estaré fent cross-training durant aquests 4 mesos a tots els departaments de l'hotel, fent èmfasis en F&B i sí, em donen allotjament, manutenció, o sigui que per aquest aspecte no tingueu por. La universitat s'encarrega de que no marxeu amb les mans buides, que estigueu segurs i que pugueu aprendre d'una manera bona i tenir bones condicions. Gràcies a totes dues. A veure, sí que aquí tenim dos, ahir teníem altres alumnes també col·laborant en aquest sentit. És dir, que les possibilitats són molt grans, ja sigui a nivell obligatori o optatiu. Òbviament, ja heu vist una mica com s'expressen les dues, la Jana també, és sobretot ganes de fer coses, ganes d'aprendre, ganes de tirar endavant. Amb això, si teniu ganes de fer tot això, les coses arribaran. Sí que molts alumnes diuen, no, és que jo vaig tenir sort i vaig anar aquí, jo vaig tenir sort i vaig anar allà. A veure, la sort a vegades també es busca, és dir, si un alumne té una actitud de col·laborar, de treballar en equip, de tirar endavant, de fer coses, òbviament això el sector ho veu i les acaba engrescant. És dir, que també hi ha una part important per la seva part, en el sentit que a les pràctiques residents han de seguir una disciplina, una normativa, un saber estar, una uniformitat, és a dir, menjar a les 12, que és quan menja el personal, és a dir, tenen una visió bastant propera a el que és el sector, sempre amb el recolzament del professor, i si et cauen les 30 copes, com diu la Natàlia, doncs no passa res, rectifiquem. Això què fa? Que els alumnes a poc vagin guanyant confiança, perquè van prenent decisions, van cometent errors, van veient diferents opcions sobre la pràctica, llavors van agafant confiança i això fa que a poc, doncs ara me'n vaig fora de la meva àrea de confort, després a l'estranger més a prop i després ja més lluny. És a dir, els exemples que tenim aquí són dos de molts, però l'important en aquest sentit és que tingueu ganes de fer coses. Tenim el workshop, que ja has comentat abans, i l'índex de col·locació i de més a més és també molt, molt, molt important. Aquí teniu una imatge aquí baix de 2 noies i un noi. Aquestes persones van acabar l'any passat, això és la recepció de l'Hotel Campus i aquestes són les pràctiques. I la resta són alumnes que han estat fora fent pràctiques també a l'estranger. Una altra qüestió de poder marxar a l'estranger és fer un intercanvi a nivell internacional que us comentava abans. És a dir, per exemple, ahir teníem una alumna que està a tercer, delegada, la Laia, exacte, que aquesta noia fa alemany i anglès perquè ja va entrar a un nivell alemany i francès, perquè ja va entrar a un nivell d'anglès important. Llavors s'ha decidit que ara se'n va fer 6 mesos a Salzburg. Llavors aquí, Àustria estarà a una universitat amb alemany, és a dir, totes les classes són anglès o alemany, i la seva idea és, a part d'adquirir una sèrie de competències i habilitats del dia a dia i de formar-se en unes matèries, és fer una docència en alemany de manera que pugui millorar aquesta llengua mitjançant la pràctica. Ara ja té uns coneixements base dels 3 anys que ha estat a l'escola i ara el que va fer és una estada a l'estranger a nivell d'estudis i practicar aquesta llengua. També es pot anar a fora a països on es parla el castellà, és a dir, no tots són idiomes estrangers, però realment no vull entrar en insistir gaire, teniu moltes possibilitats, teniu també competicions, l'ANCAP, la Jana va anar, aquest any van 3 persones més, en aquest cas de quart, són competicions d'escoles europees, la competició és en anglès, és a dir, que requereix un nivell d'anglès important, però com els alumnes quan arriben a quart ja tenen un bon nivell, en principi això no representa cap problema.
Què acabareu fent? Acabareu fent moltíssimes coses, perquè tenim totes les empreses d'allotjament, però dintre les empreses d'allotjament estarien hotels, càmpings, paradors, després també tindríem apart-hotels, després tindríem centres d'oci i dintre, òbviament, de cada empresa, tots els departaments. La Natàlia deia recepció, l'Ester deia aliments i begudes, la Jana està de supervisor de tot el tema de pisos, de housekeeping, majordomia, que se'n diu. És a dir, que dintre, per exemple, hi ha d'un hotel, tenim moltes possibilitats i dintre de la resta també. També hi ha alumnes que com a empresa d'allotjament estan en una, i no és ben bé turística, però per exemple en una residència de gent gran o, per exemple, a vegades en un hospital. Ja tenim una noia de primer curs que va estar molt de temps treballant en una residència de la tercera edat i com això li ha agradat, ara s'ha matriculat a direcció hotelera per seguir una mica la seva tasca professional en el sector de l'allotjament. Després tenim tot l'àrea de restauració, no només el restaurant de l'hotel o el restaurant que tinc a peu de carrer, sinó tinc el tema del càtering, el tema dels menjars a domicili, els menjars d'escola, a centres, a empreses. Precisament per aquestes pràctiques que fan d'aliments i begudes i de restauració, a vegades el modus vivendi és fer d'extra de cambrer, llavors per hores treballen i es van traient uns diners i això, clar, guanyen més en coneixements i els permet poder gestionar aquesta tipologia d'establiments. Tot el tema del màrqueting, la comunicació d'aquesta tipologia d'empreses. També hi ha les empreses de subministrament de serveis, per exemple, del tema de menjars, el tema d'uniformitats, el tema d'aliments i begudes, sommeliers. És a dir, que no només és les empreses, sinó les empreses relacionades amb aquest sector, l'oferta complementària. Hi ha alumnes que a vegades en el seu TFG munten una app d'estades a l'estranger, llavors aquí entren hotels, entren restaurants, entren visites culturals. També tota la part administrativa i de finances, és a dir, que aquell alumne que potser el que és el tracte amb la gent no li agrada tant, hi ha tota la part més administrativa, més interna. Consultoria, hi ha alumnes que han muntat la seva pròpia consultoria. La docència, ara tenim, per exemple, ahir teníem una noia que va fer turisme i és emprenedora, va estar a l'estranger i a més s'ha de dedicar a donar classes. La recerca, emprenedor, cada any donem el premi al millor emprenedor. Després, organitzar esdeveniments, parcs temàtics. També hi ha alumnes que estan treballant als hotels o a Port Aventura, per exemple. Hi ha alguns que han fet pràctiques a Disney World París o a Miami. És a dir, que la possibilitat és molt gran. I després estaria tot el tema comercial, tot el tema més online. En principi, el que seria la presentació a grans trets, més o menys la teniu. Sí que tenim, a banda d'aquestes sessions que es fan online i de forma presencial, es van fer els 2 dies passats. Si teniu algun dubte des de la vessant més acadèmica, em podeu contactar. Teniu aquí el meu correu, beatrizsantolaya@uab.cat. Soc la coordinadora de la titulació de direcció hotelera. I si no, també us podeu dirigir directament a la recepció de l'escola o a la secretaria acadèmica. En funció del dubte que tingueu, pot ser que jo us respongui alguna cosa i després redirigeixi el vostre correu a gestió acadèmica o a l'inrevés. Després la Jana també s'ha ofert a donar-vos un cop de mà, és a dir que la Natàlia, l'Ester, que també les tenim per aquí, són alumnes molt proactives. Jo crec que el dia de demà elles estaran en un lloc agafant alumnes nostres, l'Ester fa així amb el cap. I entre tots fem que, com deia la Natàlia, això és una gran família amb la que vius, que quan acabes, encara que estiguis 6 anys o 1 any, ja t'he dit jo, Natàlia, et fa pena marxar perquè les vivències són moltes i molt profundes, però el camí és llarg i la vida al final ens torna a retrobar. És a dir, que qualsevol dubte de forma virtual la podeu fer a través dels correus, i això tornaré després. I després, perdoneu, un moment, que se m'ha anat.
A veure, un moment. Beatriz, Digue'm. ens pregunten pel xat perquè estan fent preguntes i és difícil Sí, contestar no, totes. digue'm, Esther, digue'm. Llavors, ens estan preguntant si és difícil entrar al sector laboral, si costa, si és difícil. No. Penseu, No, tu la pots respondre tu, Esther, si vols. Pregunta. Digues. Penseu que la universitat ofereix moltíssimes oportunitats per fer contactes, perquè realment aquest sector va per contactes. El workshop, les pràctiques, coneixes a moltíssima gent. Llavors, al tenir aquest contacte amb el sector, al segon curs ja, o sigui, penseu que ja comenceu a treballar, ja us coneixen. Llavors, aquesta universitat, per la meva experiència, ho posa molt fàcil si tu tens ganes també, perquè no us posaran a un lloc de treball perquè sí, no, us ho heu de guanyar. Llavors, no és difícil si tu curres, o sigui, si tu treballes dia a dia, fas les teves pràctiques, si t'impliques, no és gens difícil. O sigui, no. No sé si vols afegir alguna cosa, Beatriz. No, a veure, sabeu què passa? Que, òbviament, a la vida no et regala ningú res, però ni en aquest sector ni enlloc. El que passa que, clar, si vosaltres esteu allà en un hotel, feu unes pràctiques, llavors ja no és només el personal de l'hotel amb el que esteu convisquent, que us pugui veure i digui, mira, necessito una persona pel cap de setmana o necessito una persona per treballar aquest estiu. Ja no només és això, penseu que esteu de cara al públic. Pot haver qualsevol persona, qualsevol client que està allà sentat, que és del sector i diu, jo necessito persones com aquestes. Òbviament, el vostre grau d'implicació i sobretot l'actitud és molt important i a partir d'aquí és molt fàcil. O sigui que no hi ha cap problema. Ara, l'escola us posa a l'abast totes les possibilitats, pràctiques a l'estiu, pràctiques de mes, etc. Llavors, cada alumne escolleix què és el que vol fer. Òbviament, no hi ha obligació. Hi ha alumne que potser que per la seva casuística personal, perquè té altres obligacions, no té tant de temps lliure, però també és possible fer-ho en un altre moment. És a dir, fins i tot quan acabeu. Ahir teníem un alumne que es va deixar una assignatura de pràctiques, és a dir, va acabar, però no havia acabat, diguem-ne, per poder entrar en un programa d'un hotel de 5 estrelles gran luxe a Barcelona, superreconegut, una companyia internacional. Això li ha permès poder estar 6 mesos 100% i ara entrarà en un programa de formació amb un contracte per directius. És a dir, ella ho va fer així. Durant el curs no podia combinar-s'ho, però quan va acabar ho ha fet d'aquesta manera. És a dir, que la qüestió és que vulgueu fer. Nosaltres trobarem la manera que pugueu arribar. Pel tema de beques, pagament, finançament, tot això, a veure, en principi hi ha les beques de col·laboració que tenim al centre. En aquest cas tenim avui a l'Esther i a la Natàlia, que estan col·laborant. A vegades hi ha beques per col·laborar per fer un projecte específic. També hi ha beques d'ajut a l'estudi per fer tasques. Si s'ha de fer, per exemple, un tema d'investigació, doncs potser el professor tal requereix un estudiant o un professor de pràctiques o un tutor. Hi ha coses internes nostres, per tant, això s'adapta perfectament a les obligacions que tenen els estudiants com a estudiants i com a pràctiques. Hi ha flexibilitat de pagament, després entrarem al detall, hi ha una línia de crèdits i, òbviament, la borsa de treball. Borsa de treball que durant l'estiu o fins i tot mentre esteu estudiant fora de les hores, doncs hi ha molts alumnes que, per exemple, al fer pràctiques a l'Hotel X de residents, fora d'hores els agafen per treballar els caps de setmana o durant la nit. El tema del pagament, normalment a la universitat hi ha 2 terminis. Un és el juliol-setembre, en el moment de la matrícula, en funció de si matriculeu juliol o setembre, perquè l'accés, la preinscripció universitària és juliol i setembre, en funció de la selectivitat, i després al desembre hi ha la resta de pagament sense cap recàrrec. Si ho feu tot de cop, en el moment de la matrícula, ja sigui juliol o setembre, doncs teniu un 3% de descompte. I després hi ha una línia de crèdit, de préstec, en la que la Fundació, que és la institució sota la qual estem inclosos, es fa càrrec dels interessos durant els 3, 4 o 5 primers mesos i després hi ha una petita comissió inicial que no suposa, jo crec que és al voltant d'uns 50 euros o una cosa així. De totes maneres, en el moment de la matrícula hi ha un simulador a la web nostra
que allà un escull què és el que vol, com vol fer a pagament, de diferents maneres, i li va sortint quines serien les quotes a abonar. Tot el tema de les guies docents, contingut de les assignatures, horaris, en fi, amb quines universitats tenim intercanvis, quines empreses treballem a nivell de pràctiques, a nivell de borsa de treball. Tot això teniu aquí, us podeu descarregar les guies i també podeu accedir a la nostra pàgina web perquè veieu quins són els horaris, quins són els calendaris, quines empreses, quins intercanvis teniu, quines són les notícies, òbviament, de les coses que anem fent. Ara, quan tornem a participar a l'EMCAP, doncs tornarà a sortir aquesta notícia i moltes altres. Hi havia una pregunta aquí al xat també que ens deien que pel que fa a les pràctiques, com funcionen a l'hora d'escollir on anar o quina seria la teva pràctica? Tipus, quin paper tindries en l'hotel en el que anessis? Més que res, volia comentar que tant la facultat com els teus tutors de pràctiques tenen... La facultat té una borsa de treball i una borsa de pràctiques on tenen molts convenis a molts hotels, moltes cadenes hoteleres, i t'ho posen molt fàcil per trobar el lloc on vols anar, on pots anar. I també hi ha tutors de pràctiques, com en el nostre cas la Gemma, que ella també té molts contactes a l'hotel perquè és molt professional i ha treballat molt, o sigui, té molt background amb els hotels, amb molta gent, i ella també ens facilita molts contactes amb qui tractar. Per exemple, jo quan vaig anar a Menorca ja coneixia la directora de l'hotel i també va tenir molt... No sé, ho vaig tenir molt més fàcil, no? I també pel que deia, quin paper tindries en l'hotel. Normalment, després de segon, quan jo vaig fer les pràctiques, et donen a recepció o a F&B, que és, restauració, però de fet, ara, quan hem estat buscant pràctiques per tercer, jo sí que he tingut oportunitats de fer pràctiques amb assistent de director o assistent de recepcionista, en plan de superior de recepcionista, o sigui, ja quan vas creixent i el teu currículum es fa més gran, tens moltes més oportunitats laborals. No sé si, Esther, tu estàs d'acord amb la meva opinió. Sí, exacte. O sigui, penseu que la universitat us ofereix una assignatura a tercer que es diu pràcticum, on tractareu aquests temes. O sigui, us diran com fer un bon currículum, com fer una bona carta de presentació, com contactar amb hotels, com tornar a recontactar amb hotels perquè no us contesten. Us posaran tants coneixements que no tindreu cap problema en aquest aspecte. O sigui, us guiaran durant tot aquest procés i després les condicions també tu determines el que vols fer. Llavors, si t'arriba una oferta de F&B i has fet 2 estades a pràctiques en F&B i vols canviar, doncs pots parlar amb l'hotel i dir-los, en el meu cas era això, fer F&B, però els vaig dir que ja vaig estar a l'operativa i que m'agradaria veure una miqueta més els altres departaments i em van dir, perfecte, cap problema, estaràs al bufet i després a part també aniràs al departament de ventes, de màrqueting, de reserves i, clar, tot és parlar-ho amb l'hotel. Així que no sé si t'hem respost. Bueno, a veure, en principi sí que és cert que, clar, segon curs, com ells ja fan la pràctica resident en una empresa real, és a dir, ja passen per l'àrea de restauració, de cuina i d'allotjament, doncs l'alumne ja veu una mica potser què és el que li agrada més. Ahir teníem alguna alumna, una de les que va intervenir, doncs la cuina ja va veure que no li agradava, però amb una altra la cuina li va encantar. És a dir, que això ja veieu una mica el què. El que sí que és cert és que la Natàlia, parlaven de la Gemma, és a dir, la tutora professional que tenen, òbviament, és una professora que han tingut prèviament a les pràctiques residents. És a dir, que a vegades ella mateixa s'hi pot dir, mira, jo te veo más hacia aquí o hacia allí. És a dir, és una qüestió de parlar i també amb aquesta assignatura de pràctiques externes o pràcticum, com deia l'Esther, no és només a fer pràctiques, hi ha una sèrie de sessions a l'aula que els alumnes, a part d'aprendre a portar una entrevista, a fer un currículum i fer pràctiques en aquest sentit, també tenen l'opció de parlar amb alumnes, com la Jana o altres exalumnes, que els presenten una mica la seva oferta i els diuen què ofereixen, fins on poden arribar, etc. Que sí que és clar que l'actitud compta molt, és a dir, l'Esther li van oferir X i ella va dir sí, però jo també vull això, això i això. Llavors l'empresa li ha proporcionat. També per què li ha proporcionat? Perquè ella ha tingut l'interès de demanar-ho, és a dir, heu de ser proactius. Si arribes a un hotel i et diuen fas A i tu fas, tu has de demanar, has de veure quines possibilitats tens, anar movent-te.
Clar, també perquè l'han ofert, perquè han vist també que en el seu currículum ja prèviament ja va fer un tema d'FMI que va fer l'any passat, que és el que deia la Natàlia, vas fent currículum. Sí que hem de tenir clar una cosa, que per poder gestionar primer hem d'estar a nivell operatiu. És a dir, un no pot dir a una governanta, a una supervisora de pisos, que una cambrera pot fer 20 habitacions en un matí, quan potser només se'n pot fer 14. Però elles passen, elles veuen com es fa una habitació, què s'ha de tenir en compte, perquè no tots els hotels tenen la mateixa tipologia de decoració i, clar, potser en un hotel de temporada on les instal·lacions són més senzilles, potser es poden fer 20 habitacions, però en un hotel de 5 estrelles gran luxe, on el que és la instal·lació de l'habitació, la roba, els materials, els elements, els amenities que hi hagin, hi ha més feina, llavors potser només poden fer 15. És a dir, això és el que elles van veient a través de la seva pràctica. Però, òbviament, les facilitats totes s'ha de ser proactiu i tenir una actitud important. I el guiatge, òbviament, tenir el guiatge per part de l'escola. A part que contacteu amb nosaltres via correu electrònic, us deia abans si teniu algun dubte, si algú vol tornar a veure'ns o vol venir físicament a l'escola o vol anar al Saló de l'Ensenyament, que sapigueu que del 23 al 27 de març estarem al Saló de l'Ensenyament, tindrem un stand en les que estarem nosaltres, estaran professors de la casa, però que sobretot estaran els estudiants, estaran ells, estarà l'Ester, estarà la Natàlia, estarà el Gerard, que també el tenim per aquí, és a dir, estaran tots els estudiants per tal que ens pugueu visitar amb qui vulgueu. Però si a banda d'això, o de més a més, voleu venir a l'escola i veure les instal·lacions, que sapigueu que el dia 7 de maig pel matí hi ha el Dia de les Famílies organitzades per la universitat, és dir, és per tot el campus, totes les escoles i facultats i centres que imparteixen docència i demés, també vila universitària. Si hi ha algú que està aquí que viu fora, tenim la vila universitària perquè us pugueu allotjar. I a banda d'això, dels dies de les famílies, que són el dissabte, el 7 de maig, i després tenim nosaltres les pròpies d'abril a juny, cada 15 dies hi ha un dissabte que es fa. A banda d'això, si hi ha algú de vosaltres que entre el cap de setmana no pot i vol venir, per exemple, per la tarda o pel matí, amb els seus pares o amb el seu germà o amb qui correspongui, us poseu en contacte amb els coordinadors, en aquest cas amb mi, i llavors fem les explicacions, els dubtes i una petita visita pel centre. És a dir, que ens teniu de forma online, ens teniu de forma presencial i també al saló de tots els dies de la setmana, exceptuant els diumenges i en principi els dissabtes per la tarda. Aquí teniu les nostres dades, les visites presencials que us deia. Això és l'escola, diguem-ne, on esteu vosaltres veient la imatge d'aquestes 4 noies estaria el nostre edifici, al davant a l'esquerra aquest edifici blanc amb una escala seria part de les instal·lacions de l'hotel i al fons aquest edifici que és com una mica rosat seria vila universitària, és a dir que més o menys amb aquesta fotografia i la que teniu al darrere meu, que són les 4 columnes de l'Autònoma, ja veieu que és un entorn molt agradable d'estar, de ser-hi, de viure, teniu opció del centre d'esports, hi ha piscina, hi ha espais oberts, hi ha restauració, hi ha activitats que es munten al llarg dels diferents mesos, la festa de la UAB, si veniu a Vila també munten activitats per tots els personal, és a dir que no només podeu estudiar, sinó que també podeu gaudir i viure. No sé si hi ha alguna de vosaltres vol afegir alguna cosa més, o tu, Maria, algun dubte que pugueu tenir? M'estan preguntant si, per exemple, en el cas que ells agafessin anglès i francès, si podrien fer pràctiques, per exemple, a Alemanya. Us diria que sí, però perquè, per exemple, en el meu cas, amb l'hotel que marxo, que és Hotel Motel One, té hotels per tot el món. Llavors, jo en aquest cas vaig a Brussel·les, però em van oferir d'anar a Berlín també, o a Viena, que no parlo l'idioma d'allà, però t'ofereixen aquest reforç, jo què sé, a mi m'apunten a una acadèmia de francès per millorar també el francès. O sigui, m'adapten als horaris perquè jo pugui millorar també l'idioma. I en el cas de marxar a Alemanya, doncs amb l'anglès jo crec que tindria suficient, també depèn de la cadena amb la que marxis.
Ja, el que passa que sí, perquè hi ha cadenes, per exemple, hi ha cadenes que com són de creació d'origen d'un país, una cadena francesa, doncs volen que aprenguis, que sàpigues francès, estiguis aquí, estiguis a Alemanya o estiguis a Austràlia o a Xina o allà on sigui. Però sí que és cert que alguna noció de l'idioma del país has de tenir, perquè, clar, quan arribis allà, per moure't, o sigui, simplement per dir d'on està esto, d'on està l'altre, és dir, que alguna noció pots tenir. De totes maneres, tu fas francès i anglès, la persona que ha plantejat el dubte, durant els 3 primers anys, però després, a quart curs, pots escollir una quarta llengua, llavors pots fer un primer d'alemany. Llavors vol dir que amb aquest primer d'alemany seràs capaç d'anar a Alemanya i com a mínim dir d'on està esto, d'on està l'altre, i poder-te moure. És un curs, diguem, com de supervivència, el mateix que pots fer xinès, o si fas alemany i anglès pots fer francès. És a dir, que al quart curs tenim les terceres llengües nivell 1 per a aquells alumnes que han fet unes altres llengües i tindrien interès en fer un primer nivell d'una tercera. Però també podeu continuar amb quart d'alemany. Però depèn, com deia l'Ester, molt també de la cadena. Hi ha cadenes que encara que estiguin a nivell nacional, jo recordo en el seu moment Riu Hotels, que volia que tothom sapigués alemany, perquè el seu client bàsicament era alemany. I potser tu vas a un hotel a Alemanya, però com el client és espanyol, el que necessiten és que parlis espanyol o que parlis anglès. Per tant, possibilitats, òbviament, sempre n'hi ha. Alguna pregunta? Natàlia, veig que tens aquí la mà aixecada. Sí, que jo estava en aquest cas, o sigui, jo vaig estar a Le Chateau, que és una cadena francesa, i jo estava en un hotel a Menorca, o sigui, sabent espanyol i una mica anglès potser estava bé, però em van dir que el francès els interessava molt, perquè, clar, al ser Le Chateau, molts dels seus clients són francesos i això ajuda molt i guanyes molt, no? Per exemple, a recepció. Aleshores, jo crec que o sigui, t'ajuda molt tenir la confiança de saber alguna cosa de l'idioma. Com ha dit la Beatriz, saber dir ¿dónde está el supermercado? ¿Cuánto cuesta esto? ¿Cuánto cuesta lo otro? Perquè et fa tenir més confiança en tu mateix al saber una mica de l'idioma on estàs anant, no? Doncs moltes gràcies, Natàlia, moltes gràcies, Esther, moltes gràcies, Gerard, sobretot moltes gràcies, Beatriz, i també a la Jana, que ha marxat, per compartir amb tots nosaltres les vostres experiències. Esperem haver-vos donat alguna motivació més que teníeu per saber què és el que voleu fer amb el vostre futur i si senzillament us hem donat alguna idea, ja ens quedem contents. Ja sabeu on som, estem al campus de la Universitat Autònoma de Barcelona, podeu venir, us podeu posar en contacte amb nosaltres i estarem encantats de poder-vos atendre.